Amics i amigues, el periòdic d'Ontinyent avança la seva eixida dijous sant. Dies de Pasqua, dies de Caldero, dies de Tertúlia. I nosaltres vos proposem com a tema de portada un debat fester, el debat que pot estar ja donant-se en algunes de les comparses en el món fester. La societat de festers planteja, proposa, diversos canvis per a les nostres festes de moros i cristians. El més significatiu és que el càrrec d'ambaixador i abanderat en el dia de l'entrar passaria al final del desfile. Per què? L'objectiu és intentar evitar la fuga d'espectadors que es produeix, sobretot en les entrades de la nit. Les comparses ara tenen que pronunciar-se sobre això i altres canvis que demà vos plantegem en el periòdic d'Ontinyent. La resposta la tenen que donar abans del 20 d'abril. A més, en el periòdic de demà també vos informem sobre l'adquisició que ha fet la parròquia de Santa Maria de diversos immobles junt al centre parroquial de Santa Maria. Estan situats, estan ubicats en Rafael Juan Vidal i permetrien, possiblement, com a projecte de futur, ampliar les instal·lacions del centre parroquial. Són dies en els que, sobretot, les cofraries i germantalls d'Ontinyent i els xiquets de la FEBO van estar mirant al cel. La climatologia és l'amenaça que tots els anys es planteja aquests dies per a les celebracions dels professors i per al torneig a l'EVI. A pesar de tot, que tingueu unes bones Pasqües.